Hola a tothom, em dic Vera Galitska, sóc de Rússia, de Moscou. Vaig participar al campus dues vegades, en 2008 i en 2015. I la paraula clau del campus per a mi és el verb descobrir, perquè cada dia descobríem alguna cosa nova, alguna cosa de la llengua, de la cultura, de la gent, de la història i de Catalunya en general. També el campus va ser per a mi una gran experiència, potser la millor experiència de tota la meva vida, i doncs gràcies, campus!